Falla, Passeig de Lluïsa, Les Perles del Mar, de la Falla, Alquerieta y Museu de Agent, de la Falla, Plaça Elíptica. El premi per la Falla, Alquerieta y Museu Faller, premi Enginy y Gràcia, secció tercera major, per a la Falla, Gràcia, secció segona infantil, per a la Falla, Enginy y Gràcia, secció primera major, per a la Falla, Beniop, segona infantil. Tercer premi per a la Falla, primer premi de la secció primera major, per a la Falla, Beniop. Hoy, 19 de marzo de 1965, Día de San José, por orden del señor alcalde del municipio de Beniopa, Casimiro García, se hace saber. ¡Bien, Pepito! ¡Felicitats! ¡Que avui se t'ho sent, no? Moltes gràcies, Vicent. En tens una pagada. I a tot això, on vas tan mudat? Vaig a Gandia a veure les falles. Em van dir que un guany no deixen bitxo viu. És que l'havien fins i tot a l'alcalde de Gandia, don Juan Lorente. Diuen que els claven en ell en més d'una falla. Dios, Dios. Sí, Pepito, que atrevits que són les falles. Bon dia. Juan Lorente? Ese és el que vol quedar-se amb tot el terme de Beniopa? Ixe, ixe. Però millor no, parlem de política, no siga cosa que ens senca algú i es multi. Millor parlem de falles. Això, això, Pepito. Parlem de festa. A mi el que m'agrada és veure a les falleres ballant a son de la música de les bandes de música. Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ri-ri-ri-ri-ri. Hey! Però hey! Que bé que se ho passen els fallers. I vosaltres, on anem? A tocar a Gandia Falles. A la falla de la plaça del Caudillo. Doncs jo me'n tenia que anar ara a veure també les falles de Gandia. Si voleu, se n'anem tots junts. Anem on? Pepito, tens més amb vosaltres? No, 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 que la dona té el dinar en taula i em marmolarà. Sí, Pepito, un dia és una llimona pa tres. Sí, si em marmola, que em marmola. Me'n vaig amb vosaltres. Ah, que sí, home. Anem on? Va, va. Vale, vale, no digues res, maleducat. Pare, que no vaig al col·legi de monges. Mare, mare, jo vull ser fallera, vull ser fallera. Calla, tu no estàs bé del perol. A Beniopa no hi ha falles. Però és que jo vull ser fallera. Mira, tens el cap ple de pardalets. A Beniopa no hi ha falles, sols hi ha festes. Si vols, quan sigues fadrina, t'apuntaré a les hijas de Maria. Jo no vull ser hija de Maria, jo vull ser fallera i ballar el ritme de la banda de música. Txan, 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 txan. Ei! Calla, i au a casa al nap a comprar un quilo d'arròs que me s'ha acabat. Apa, espureta, a la falla. A Gandia, corrents, acaba la rígida. Adéu. Hola, adéu. No, boba, vaig al carrer del mig. Avui s'inaugura casa de la falla de Beniopa. Mira, a la fi ja tenim falla en el nostre poble. No em digues. Sí, sí. Mira, hi fan un berenar de bades. Vine-te'n amb mi? Clar que sí. Dona, si conviden a berenar, allà que vaig jo. Anem. Hola, guapes. Aneu al casal? Sí. Sí. Ah, però jo també vaig. Anem. Ja, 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 ja. T'has adormit? No anem a sopar a la carpa? Ja, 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 ja. Hem de celebrar els banderins que hem aconseguit. Desperta, ja, ja. Ai, sí, guapíssima. Com no hem d'anar a la falla? Amb tot el que ens ha costat els beniopers a plegar fins ací. Mira, sí, guapíssima.